Aquesta és una de les danses que han ballat els grups infantils de l'Esbart Dansaire de Granollers a l'esbartiada d'aquest dissabte. Desenes de nens i nenes d'entre 5 i 16 anys han compartit danses amb els esbarts convidats, en aquesta ocasió d'Igualada i de Sant Adrià del Besòs. En total, uns 50 ballarins han mostrat diferents danses tradicionals, adaptades, això sí, a la dansa infantil. Han ballat diferents danses del patatuf, les pedretes, són danses tradicionals, adaptades a l'estil de ballar dels nens, fàcils, que ajuden molt a coordinar, a agafar ritme. Són danses que permeten que els nens que no saben ballar s'incorporin al món de la dansa i aprenguin els passos bàsics, agafin ritme i llavors permet que qualsevol nen que tingui il·lusió per ballar s'hi pugui afegir fàcilment i pugui ballar amb un esbart. El que més m'agrada de ballar a l'esbart és que ens ho passem bé i fem molts amics. És molt guai i aprens moltes danses típiques. Diumenge, després de l'ofrena floral al fundador de l'esbart, Salvador Sala, tots els ballarins s'han citat a la plaça de la Porxada, des dels més petits fins als antics balladors i, per descomptat, també al cos de dansa. Justament, els antics balladors han estrenat aquest any els seus vestits. Aquest any teníem la gran sort que els antics balladors han estrenat un vestuari confeccionat per la Mar Raumedes i dissenyat pel Pau Fernández. Feia molts anys que ens ho demanàvem i aquest any ens hem vist amb cor a tirar-ho endavant i ens ha semblat que era el moment ideal per estrenar-lo. Llueix moltíssim, ha quedat molt bé i gràcies al bon temps que ha fet ha sigut una ballada molt reeixida. Després de ballar danses com les Gitanes del Vallès o el Ball de Donzelles de Granollers, balladors i gent del públic han participat al Ball Pla, la dansa que ha posat el punt final a la festa.